sí, ara. Bé, gràcies, Pau. Això és la manca de costum. Doncs això no s'escoltarà. Això que deia, doncs, en funció de les disponibilitats que hi havia dels compareixents, hem agrupat les 3 compareixences ara, a primera hora, i tal com us he dit, farem compareixences de 15 minuts per cadascú de vostès, no serem estrictes, és a dir, que si necessita una miqueta més cap problema. Llavors obrirem un termini de 5 minuts per cadascú dels grups parlamentaris en aquests moments presents, no sabem si s'incorporarà algú més endavant o no, que en aquest cas és en Pau Morales d'Esquerra, de Junts per Catalunya i PSC, en funció de si s'incorpora una mica més tard, doncs hi hauria d'altres, i un cop finalitzat aquest torn, que pot ser de preguntes o d'observacions, us deixaríem un altre cop un torn de 10 minuts per si necessiteu aclarir, respondre o afegir alguna cosa nova. I com que és un procés que serà llarg en el temps, està previst que acabem aquests treballs el mes de febrer, si durant aquests mesos hi ha alguna altra qüestió que voleu posar de manifest, alguna observació, esmena, comentari, doncs a través de la gestora, que és la que us ha fet el contacte, ens ho podeu fer arribar i ella ho farà arribar a tots els grups parlamentaris i, per tant, perquè ho puguin tenir en consideració a l'hora de redactar les esmenes. I dit això, doncs, si voleu, no sé si us heu distribuït qui començarà o qui no, ho fem per ordre que us heu assentat i... Doncs va, comencem. El micro... Ara? Sí? Ara, perfecte. Bé, doncs, bona tarda. Jo compareixo en nom del CAP, del Consell d'Associacions d'aquí a Barcelona. En primer lloc, agrair la possibilitat aquesta de poder estar aquí, de venir a explicar el que hem treballat sobre aquesta llei. Però primer de tot voldria fer una breu presentació del Consell d'Associacions de Barcelona. Nosaltres som una entitat de tercer nivell que aglutinem 35 federacions, tant d'àmbit de Barcelona com algunes d'àmbit de tot el país. Aquestes 35 federacions representen més de 5.000 entitats que impliquen també a més del 65% de la població de Barcelona, o sigui que és molt el gruix de ciutadans que d'alguna manera estan vinculats en el Consell d'Associacions de Barcelona. Les associacions, les federacions que en formen part són territorials, són intergeneracionals, n'hi ha de joves, de grans, culturals, interculturals, d'altres cultures, federacions que treballen amb persones amb risc d'exclusió, federacions d'acció social i voluntariat i després plataformes informals no constituïdes que s'agrupen en funció d'un interès concret. Juntament amb altres federacions d'àmbit de país vam formar l'Eixac, però això ja en parlarà la Montserrat Cadevall. Per nosaltres és un motiu de celebració iniciar aquest tràmit parlamentari de la llei de foment de l'associacionisme. Creiem que és molt important i a més esdevé urgent perquè posi en marxa veritables polítiques de foment de l'associacionisme, que, com bé saben, fa temps que aquesta llei ja havia d'haver caminat. Des de l'inici dels primers debats fins a l'actualitat han passat moltes coses que han fet canviar el context del nostre país, des de l'1 d'octubre, la pandèmia i la crisi que, pel que veiem, està esdevenint sistèmica. En aquests fets, l'acció col·lectiva i organitzada de les persones del nostre país en associació formal o grup informal han ajudat a sostenir la situació i ha arribat allà on no han arribat moltes vegades les administracions, fent una tasca de suplència que és contínua, i no només en temes de suport social, sinó també en l'àmbit de dinamització cultural que es continua fent. Malgrat la feina feta al llarg d'aquests temps, aquestes associacions estan en un moment, algunes, en situacions complicades. Actualment, aquesta acció col·lectiva es veu sovint limitada per les constants traves burocràtiques, ofegades a vegades també per la manca de finançament i per una fiscalitat que no reconeix la seva aportació. Tot i això hem de tenir en compte que l'associacionisme manté la capacitat de vertebrar el país, que les entitats som estructures de país, podríem dir estructures d'estat, que organitzem, cohesionem la ciutadania, fem comunitat, transmetem i eduquem valors i actituds ètiques i som un motor social i escola de ciutadania.
Segur que aquesta llei ens ajudarà, però també estem convençuts que si no va acompanyada d'una veritable estratègia interdepartamental, interadministracions i amb recursos econòmics, tornarà a quedar amb bons desitjos. Per això fem una mirada crítica a la poca concreció i a la pràctica nul·la temporització d'aquest redactat i esperem que es concreti en propostes efectives. Des del CAP valorem molt positivament l'àmplia mirada que inclou la llei, anant més enllà de les associacions i fent un pas cap al foment de l'acció col·lectiva i transformadora de la societat organitzada. Estem d'acord en incorporar organitzacions informals, però si aquesta mirada inclou les fundacions, potser també podria incloure el cooperativisme. Però volem recordar que aquestes altres formes jurídiques ja disposen d'un marc legal i, sobretot, fiscal que els dona suport. Per això resulta imprescindible que les concrecions de les accions d'aquesta llei s'adrecin a les associacions i als grups formals. Aquesta llei ha de vetllar perquè no només les entitats que defensem els valors de l'associacionisme, l'acció voluntària no retribuïda, sense ànim de lucre, participativa, de gestió democràtica i voluntat transformadora, en siguin les beneficiàries. D'altra banda, fem una crida a recuperar la proposta de creació de l'Observatori de l'Associacionisme que estava desenvolupada en el primer esborrany de l'avantprojecte de llei. Creiem que és una iniciativa imprescindible per a l'enfortiment del sector. L'Observatori s'haurà de construir conjuntament amb les associacions. Les associacions de Barcelona, en el nostre segon congrés, van definir que necessitàvem reconeixement, finançaments i espai. Entenem que la llei ja és una forma d'avançar en el reconeixement, sobretot a l'hora de reconèixer les competències. Sobre el finançament fem diverses propostes, tot i que el que veritable necessitem pugui estar fora de les competències d'aquesta llei. I sobre els espais som molt crítics, ja que en el redactat de la proposta de llei es parla d'impulsar i no de garantir aquests espais. Concretaré diverses propostes, algunes de les quals ja s'han escoltat, però és important posar-hi èmfasi, doncs repetir-les mostra el grau d'importància que hi donem. En el capítol 2, quan parla del reconeixement, en el número 8, en l'article 8, es parlen de mesures a realitzar en el món educatiu i es fa només referència a la transmissió dels valors de l'associacionisme. Pensem que cal afegir que és imprescindible el coneixement directe de les associacions i promoure que les entitats entrin i tinguin presència en instituts, escoles, centres de cicles formatius i universitats. Hi ha un apartat F que parla dels cicles formatius, que a mi em sembla que més que anar a l'apartat 8.2 hauria d'anar al 8.1 quan es parla de batxillerat, secundària, etc. Però això és un tema formal. És un aspecte que també a vegades passa a la llei, que va endavant i enrere i que hi ha coses que sembla que estiguin una mica desubicades. Però això són aspectes formals. En el capítol 3, quan parla de les mesures de l'impuls de la participació, concretament a l'article 10, pensem que és també imprescindible afegir el Codi Ètic de les associacions com una eina concreta de transparència i que faciliti el rendiment de comptes. El Codi Ètic de les associacions ens permetrà vincular a les associacions amb una eina d'autoregulació i de transparència i de bon govern. Al CAP ja tenim un Codi Ètic de les associacions de Barcelona i ara estem extrapolant aquest Codi Ètic a les associacions de tot Catalunya i això també ja en parlarà la Montserrat Calavall. Pel que fa al capítol 4, quan parla de mesures de suport, aquí, en els articles 13 i 15, és molt important el que es diu sobre la desburocratització i la simplificació dels processos administratius. I caldria posar un termini per aconseguir això. Per exemple, no més d'un any i mig, això és el que proposem nosaltres. Perquè desburocratitzar i simplificar els processos administratius és també una mostra de confiança de l'administració en realitat en relació a tota la feina que fan les entitats i les associacions. En els articles 14 i 19, respecte a les accions d'assessorament i suport tècnic de l'activitat associativa, com ja van comentar els companys del CJB i del Consell Nacional de la Joventut, cal una eina de suport associatiu i de formació que agrupi els recursos disponibles
i que permeti fer aquest suport i aquesta formació de manera continuada. Aquesta tasca, en aquest moment, l'estem fent a Barcelona, al CAP des de l'espai Torre Jussana i el CJB amb el CRAG. També alguns municipis ho fan amb els PIG, però donat que ja hi ha aquests models que funcionen, pensem que són aquests models els que caldria extrapolar als altres municipis o a les altres zones de Catalunya per no crear estructures noves, aprofitar el que hi ha i, sens dubte, seria també més econòmic. També pensem que el model de coordinació associatiu que fem al CAP seria interessant traslladar-lo als altres municipis. Pel que fa a l'article 16, volem incidir en que cal que la llei doni respostes a les necessitats de finançament. La llei hauria de continuar de contemplar vies de finançament més estables i determinar uns mínims en funció de l'activitat de les associacions. Cal simplificar els tràmits en pro de la confiança de la que hem parlat abans, fomentar convenis i subvencions pluriennals en el marc aquest de confiança mútua. Al mateix temps, i de cara a les subvencions, és molt important que entre les diferents administracions s'adoptin els mateixos criteris. Això és un problema en molts llocs. A nivell de Barcelona, per exemple, ens passa a nivell de districtes. Això ajudarà tant a les entitats com a les mateixes administracions. Per exemple, proposem que es puguin quantificar les hores de voluntariat de les associacions en el moment de justificar els costos econòmics de les activitats i dels projectes que s'han realitzat. Limitar el pagament de les subvencions a no més de 3 mesos després d'haver estat concedida, etc. Se'n podrien dir més. D'altra banda, el finançament no es pot basar únicament en subvencions. Cal cercar alternatives per millorar la fiscalitat associativa. Per això aprofitem aquest espai i aquest debat per fer una crida a promoure canvis legislatius en el Congreso de Diputados per l'aplicació de normatives a mida del sector no lucratiu. Necessitem amb urgència una nova llei de subvencions i un marc fiscal que no equipari l'associacionisme amb les empreses. Pel tema fiscal i donada la dificultat de tenir el segell d'entitat d'utilitat pública que atorga l'Estat, cal demanar a l'Estat que traspassi aquesta competència al Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya o al departament que es consideri adient. Mentre no sigui possible, es podria crear la qualificació d'entitat d'interès social i general que pugui donar lloc a la utilitat pública amb els beneficis fiscals corresponents o possibles en el nostre país. Juntament amb la millora de la fiscalitat, cal aconseguir una bona subsistència econòmica de les entitats i que no hagin de dependre molt sovint de pòlisses de crèdit, amb les despeses que això inclou, i molt lluny d'una economia social i solidària, que és amb la que ens basem la majoria de les associacions. Fins que arriba la subvenció, a vegades, per dificultats burocràtiques i administratives, pot arribar a trigar més d'un any després d'haver fer-se l'activitat o projecte al rebre l'import corresponent. Per això proposem que per mitjà de l'Institut Català de Finances o l'organisme que es consideri més adient es facilitin les quantitats atorgades, per petites que siguin, sense interessos addicionals i a compte de la subvenció que es rebrà. Pel que fa a l'article 17.6, que diu que les administracions públiques de Catalunya han d'impulsar el treball en xarxa a través dels equipaments cívics i comunitaris de titularitat pública, cal afegir i entitats sense ànims de lucre. Mantenir o fomentar l'activitat d'entitats no lucratives no entra en competència amb la pública. Les entitats socioculturals, els ateneus, per exemple, amb més de 175 anys d'història i de feina continuada, són equipaments cívics i comunitaris sense ànim de lucre que han sobreviscut en el temps gràcies als seus socis i al llarg temps que porten fent aquesta tasca comunitària. També demanem en el tema d'ajuts i subvencions el mateix tracte per tothom, sigui entitat sense ànim de lucre, ateneu, o diguem-ne privada o pública. Evitarà tractes discriminatoris i greuges cap a entitats socioculturals, com ja he dit, com els ateneus, que amb 175 anys d'activitat social, cultural i comunitàries a vegades queden al marge de determinades possibilitats que només són per entitats públiques. Estem començant temps difícils que repercutiran negativament en les entitats. També caldrà preveure ajuts complementaris per pal·liar la pujada de preus, especialment tots els temes energètics. El capítol 5, que parla de la promoció i sensibilització de l'associacionisme, creiem que és imprescindible que les associacions tinguin presència pública.
Presència pública no només en els mitjans locals, diaris, televisions, etc., sinó també en els estatals. La Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals ha de poder permetre en els diferents mitjans espais perquè les entitats puguem difondre el fet associatiu i visualitzar qualsevol entitat, per petita que sigui, especialment quan hi hagi algun fet singular o una efemèride important. L'article 22 podria concretar més altres campanyes, com per exemple el Dia Internacional de l'Associacionisme, que permet donar a conèixer les entitats i promocionar-les. I seria, per exemple, un bon moment per entrar a instituts, a escoles, a les universitats, etc. El títol 5 volem remarcar la seva importància, perquè donat que fa molts anys que venim demanant des del CAP, i n'hem parlat a vegades amb el Departament de Justícia, un registre únic d'entitats que simplifiqui els processos administratius a partir d'una bona coordinació entre totes les administracions. Respecte a les disposicions addicionals i finals, esperem que sigui realitat la temporització de la disposició addicional primera, un any per revisar la normativa vigent i simplificar els tràmits administratius. Però, clar, un esforç de temporització general amb tots els altres aspectes. La disposició final tercera, la llei del mecenatge, també és molt important i prioritària. I estem treballant amb la Fundació Barcelona Cultura, Catalunya Cultura, però tenir una llei de mecenatge permetria a les associacions i entitats tenir altres fonts de suport. En molts països europeus s'ha vist com el mecenatge incentiva l'economia i la fiscalitat i realment, a la llarga, la recaptació d'impostos és superior als beneficis que pot portar, que es pot endur o que pot haver obtingut el mecenes. Finalment, la falta de concreció del redactat també dificulta la temporització, l'establiment de prioritats, el seguiment i l'avaluació. Per la nostra banda, ens oferim conjuntament amb altres entitats del país a participar en el codisseny de les propostes, la seva temporització, la concreció de prioritats, el seguiment i l'avaluació en un espai participatiu. També pensem que la llei d'associacionisme hauria de contemplar el salvaguardar o mantenir el patrimoni immaterial, sobretot històric, de moltes entitats que tenen dificultats per mantenir a vegades espais catalogats o espais que necessiten alguna atenció molt especial. No voldríem acabar sense fer esment a les lleis que regulen altres espais associatius, com la de fundacions, la de cooperatives. Tenir una llei pròpia articula l'espai, en concret, la seva fiscalitat, funcionament, etc. També esperem que la mateixa llei de voluntariat o les futures de participació i associacionisme cultural no es trepitgin entre elles. Bé, doncs, moltes gràcies per l'atenció i ens esperem que les consideracions que fem puguin ser ateses i tingudes en compte. Moltes gràcies. Bona tarda. Soc la Montserrat Cadevall, presidenta de la Federació Catalana d'Entitats Corals, encara que avui no. Però no patiu, aquest matí he anat al CAP amb P, no amb B, i m'han dit que estic molt bé, que això és un tos i que tinc atacs de tos, que és molt bo. Dic, bueno, doncs, endavant. I si tinc un atac de tos ja continuarà ella. Bé, a més, jo aquí vinc a representar la XAC, de la que avui em faig portaveu. Fa molts anys que representants de diferents associacions vam començar a participar en les reunions del departament, llavors de Benestar i Família, en la primera etapa que es va dir així, per el que va acabar sent la creació del Consell de l'Associacionisme i Voluntariat. Vaig formar part del primer Consell que es va constituir l'11 de novembre de 2010, sent una de les dues representants del sector cultural. Persones que formaven part d'aquell Consell, provinents de l'àmbit associatiu juvenil, cultural i d'altres, vam veure que les paraules s'interpretaven molt diferent des de l'anomenat associacionisme social i que no tenien res a veure els diferents funcionaments. Això ens va portar a començar a fer trobades informals que vam anar fent periòdicament i que l'involucrar-s'hi les nostres entitats va portar a la creació de la XAC. La XAC, Xarxa d'Associacionisme de Catalunya, és un espai de coordinació i intercanvi entre diferents federacions i plataformes d'entitats de base associativa per compartir necessitats i reptes conjunts, debatre sobre temes que ens afecten i respondre-hi de manera inclusiva
amb l'objectiu de visibilitzar i enfortir la societat civil al nostre país. Les entitats que hi participem defensem que la participació social de la ciutadania fomenta la cohesió, la implicació en la comunitat, l'educació en la participació, la transformació social, els valors democràtics, el desenvolupament personal i posa en valor el voluntariat i el bé comú. Apostem per un voluntariat de matriu associativa basat en la participació col·lectiva, l'absència de lucre, la democràcia interna i l'impacte i transformació personal, local i global. Ens identifiquem amb l'associacionisme com a punt de trobada, inclusiu amb la diversitat i com a espai de desenvolupament de la implicació social i del voluntariat. Les entitats de voluntariat que hi participen fomenten i sostenen el model associatiu. Apostem per l'associació com a forma jurídica de referència per respondre a aquesta realitat, tot i que no és l'única possible. Així mateix, també valorem la participació no formal. En formem part la Confederació d'Associacions Veïnals de Catalunya, el Consell d'Associacions de Barcelona, el Consell de la Joventut de Barcelona, Consell Nacional de la Joventut de Catalunya, l'ENS de l'Associacionisme Cultural Català, Federació Catalana d'Entitats Corals, Federació d'Associacions de Gent Gran de Catalunya, Federació d'Associacions de Mares i Pares d'Alumnes de Catalunya, Federació d'Ateneus de Catalunya, Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya, Federació d'Ecologistes de Catalunya i la FEDE.cat. Ja l'any 2014 vam expressar el nostre posicionament sobre la llei 27/2014 de l'impost de societats, que a partir d'aquell moment afectaria les associacions, ja que s'eliminaven els supòsits que eximien a la majoria de presentar-lo, i vam mostrar el nostre desacord, ja que ens tracta de forma anàloga a una societat mercantil i defensàvem els manteniments d'aquests supòsits i instàvem que es desenvolupés un nou marc fiscal per a les associacions. Paral·lelament vam dedicar els nostres esforços a l'anàlisi, seguiment i treball sobre la llei del voluntariat. I l'any 2015, a les 13 federacions que en formaven part de la XAC, vam fer arribar una carta conjunta al Parlament de Catalunya en què rebutjàvem el redactat del projecte de llei de voluntariat i demanàvem l'aprovació d'una llei de foment i suport de l'associacionisme per tal que l'associacionisme sigués més inclusiu amb la diversitat existent i que reculli l'extensa realitat associativa, sense menystenir aquells elements positius que tenia l'articulat, com era que l'administració no gestionés projectes ni activitats de voluntariat. Que la base principal fos el desenvolupament de polítiques de foment i suport, reconeixement, visibilitat, espais, finançament, fiscalitat, promoció, foment de la participació, protecció davant d'altres normatives. Ajudés a fomentar un voluntariat o implicació de matriu associativa i que faciliti l'activitat de les associacions i altres entitats de base associativa i, alhora, reguli la resta d'entitats sense ànim de lucre que tenen projectes de voluntariat amb l'objectiu de garantir-ne la bona gestió i promoure models basats en la participació. Varen participar a compareixences i reunions aquí al Parlament per explicar el nostre punt de vista. I el mes de maig del 2015 vàrem enviar una carta a diputats i diputades demanant una nova llei separada de la del voluntariat. Per tant, ens felicitem d'estar aquí avui, tot i que han passat 7 anys i que hi ha coses a modificar a parer nostre i que després detallarem. A més, des de la XAC s'han fet jornades d'estudi, com el seminari per treballar la fiscalitat a les associacions catalanes, que es va fer el 5 de juny del 2015, i del que va sortir un treball d'investigació que va constar d'una diagnosi recollida de dades, d'elaboració de propostes i la presentació de les conclusions el 17 de setembre del 2015. Aquesta jornada, sota el títol Compromís pel foment de l'associacionisme, un marc legal i fiscal que l'incentivi, va reunir 7 representants de les candidatures que es presentaven a les eleccions del 27 de setembre i se'ls va presentar el document Compromís cap a l'associacionisme, cap a un marc legal i fiscal que incentivi l'associacionisme. I se'ls va exigir un canvi legislatiu i un marc fiscal del món associatiu la fi d'una era de polítiques públiques marcades per l'equiparació de les entitats i associacions amb l'activitat empresarial. També van denunciar l'excessiva burocratització en l'accés al finançament i la manca d'impacte de les seves aportacions en les polítiques
públiques i d'altres aspectes. Fins ara ja s'han fet observacions i al·legacions, algunes de les quals s'han incorporat al text. Aquí al Parlament ja han comparegut algunes de les entitats membres de la XAC i altres compareixeran, i compareixen, destacant cada una d'elles els aspectes que considerin. Com a XAC destacarem els més generals i que tothom hi està d'acord. Coses a comentar: les incoherències o poca rigorositat entre el redactat del preàmbul i l'articulat. Jo fa molts anys que treballo a l'administració i he acabat que no em llegeixo els preàmbuls de cap llei, perquè penses que dirà una cosa i quan llegeixes el que realment s'aplica en diu una altra. Totes les entitats que ja tenen una regulació pròpia del seu sector no han d'estar regulades a la llei d'associacionisme. Si no encaixen a les lleis sectorials, per exemple, una fundació, potser cal replantejar el model de l'entitat. A Catalunya hi ha moltes entitats registrades i potser caldria posar cada una on toca, amb coherència amb la seva finalitat i com actua. El redactat d'alguns dels articles ha de ser més concret i normatiu. No anar dient les administracions, en funció de les seves disponibilitats, han de vetllar, han de convocar regularment, han de promoure les mesures de suport i foment. També cal que es faci ràpidament el desplegament d'aquesta llei amb les regulacions que se'n desprenen i, si pot ser, no passin 7 anys, com han passat ara. Potser hauríem de crear des de la XAC un grup de pressió associatiu per fer el seguiment de l'acompliment de la llei, la seva concreció i establiment de prioritats i temporització. Les associacions han de ser transparents i democràtiques. Aquí caldria destacar la necessitat de disposar de codi ètics. S'han de respectar i acomplir els valors propis de l'associacionisme, l'absència de lucre i adhesió lliure i voluntària. Caldria regular, a més, com es controlen les associacions per tal que puguin accedir als beneficis d'aquesta llei. Cal un veritable reconeixement institucional i un veritable ajut a la visibilització del que fem les associacions i el manteniment del patrimoni. Les associacions han de disposar d'espais comuns de formació i suport al seu funcionament administratiu. I parlant de formació, quan a l'article 28.2b es parla de convalidar coneixements adquirits a les associacions, us en puc donar un exemple. Les persones que canten en una coral, amb el certificat d'aquesta coral, convaliden la signatura de cant coral als conservatoris. Les associacions han de disposar d'espais pel desenvolupament de les activitats. I aquí cal valorar com implica els ajuntaments i aquests estaran obligats amb aquesta llei. I finalment, i com a punt més important, cal afrontar la fiscalitat de les associacions. Mentre no es modifiqui aquest marc, no podrem actuar amb normalitat. I com a anècdota, he hagut d'acompanyar 2 vegades amb una entitat que es diu Societat Coral a Hisenda, perquè els hi demanaven tot el que demanen a les grans, diguem-ne, empreses. I la segona vegada, vull dir que el de la taula es volia amagar sota, no? Però els errors aquests passen. Val, moltes gràcies. Estàvem comprovant el temps, però ens estem ajustant perfectament amb el temps. I ara, per finalitzar, doncs, finalitzar aquesta primera part. Vale, perfecte, sí. Doncs... Bueno, jo soc la Pati Sàrries, que vinc en representació de la FAPAES, Federació d'Associacions de Famílies de Centres Públics de Secundària i Postobligatòria. Vinc amb el Lluís perquè fins ara ell era el president. Estem en procés de renovació de la Junta, ja l'hem renovat. I, dic que jo m'he incorporat ara al juny, per tant, estic situant-me, però encantada que m'hagueu convidat i molt d'acord amb el que acaben de parlar les meves companyes. A nosaltres hem treballat així una mica. En primer lloc, dir-vos que compartim plenament l'objectiu de la llei, ja que la voluntat d'associar-se i formar part d'una col·lectivitat o d'un projecte comú per transformar la societat és un instrument democràtic que enforteix les societats i que permeten un apoderament i un exercici ple de la ciutadania. I que, malgrat durant molts anys això ha estat coartat i reprimit,
és un dels trets característics de la societat catalana i creiem que ens interpel·la a tots reforçar-ho amb eines i recursos per assegurar l'exercici ple d'aquest dret. Celebrem, en aquest sentit celebrem que avui estiguem aquí. Celebrem que estiguem aquí amb la seva tramitació, malgrat també lamentem, com comentaven les companyes, que arriba tard, ja que la llei 2015 del voluntariat obligava al govern a presentar un projecte de llei en un termini de 18 mesos i instava a totes les administracions públiques de Catalunya per promoure i protegir les activitats d'interès general de les associacions. Anem tard, però estem aquí, anem a ser positius. Per tant, per situar-nos així una mica, nosaltres des de la FAPAES estem aquí, en principi, en representació de les associacions de famílies que en són membres, però també i especialment d'aquelles que encara no existeixen, perquè d'això entenem que també va aquesta llei, de fomentar l'associacionisme allà on encara no hi és, perquè malauradament en aquest terreny també existeixen grans desigualtats d'oportunitats i de desequilibri territorial. L'associacionisme no representa la realitat social del nostre país, doncs encara a dia d'avui no tothom té les mateixes oportunitats d'associar-se o de participar activament en la seva comunitat. I en molts casos, els que tenen oportunitat es troben amb tantes dificultats burocràtiques, administratives i econòmiques o altres barreres culturals o de llengua que desisteixen. En el nostre cas, parlant de les famílies, també s'ha de tenir en compte que la creació de les associacions de famílies coincideix temporalment en un moment delicat per les famílies perquè han de conciliar la vida laboral, la cura dels fills i filles i la seva participació o activisme en el món que sigui cultural o d'altres. Per tant, entenem que és un moment també com més delicat segurament. De fet, per això aquest és un dels nostres objectius principals i va ser de la major part dels nostres projectes, promoure i dinamitzar la participació, el voluntariat i l'associacionisme, sobretot en aquells instituts o centres de secundària que no tenen associació de famílies o que tenen moltes dificultats per fer-ho. I és per aquest motiu que per nosaltres era i és fonamental aquesta llei. Així per situar-vos una mica us poso un exemple. FAPAES l'any 2004 ja va celebrar un congrés monogràfic sobre la integració de les famílies immigrades als centres de secundària i l'any 2008, que jo no hi era, però vam signar com a entitat del Pacte Nacional per la Immigració i des de la seva signatura hem destinat cada any una part important de la nostra activitat a la integració dins de la nostra comunitat educativa de les famílies nouvingudes al nostre sistema educatiu i a tots els mecanismes previstos de participació que existeixen. Des de l'any 2008 també hem col·laborat amb Casa Àsia i en el projecte AFEX, que és un programa de transformació social que parteix del dret d'igualtat d'oportunitats i a l'aprenentatge al llarg de la vida per ajudar sobretot a les famílies migrades, moltes en situació de risc d'exclusió social, i als seus descendents a integrar-se i a participar de la comunitat a través de la formació. Hem de dir que la nostra experiència i la nostra valoració pels resultats obtinguts és molt enriquidora perquè hem vist que en els centres on hem pogut fer aquest desenvolupament hi ha hagut o els instituts ens retornen una millora del progrés escolar dels fills i filles i també ha estat com una eina de cohesió social en els centres que hem pogut treballar. Ens expliquem aquest exemple perquè aquests projectes han estat possibles en part a les subvencions rebudes o als convenis signats amb aquells ajuntaments que han cregut en el projecte, però que malauradament ens costen molt de mantenir. Per una mica tot el que comentaven les companyes, la dificultat de finançament, de poder planificar a mitjà termini com acabaràs desenvolupant aquest projecte, perquè, òbviament, amb els recursos propis de l'entitat no els podem tirar endavant. Això dificulta molt perquè, clar, tu comences el projecte al gener, però, clar, per posar-vos un exemple, la subvenció del 2021 encara no l'hem cobrat, ja hem fet tot el curs 2022
sense cobrar-ho tampoc, no? Aleshores, aquesta dificultat posa en risc la decisió de mantenir aquests projectes perquè al final també contractes a persones perquè facin aquesta dinamització en els centres i teníem esperança una mica amb aquesta llei, però, com ja també comentaven les meves companyes, no veiem propostes concretes que siguin capaces de revertir aquestes dificultats. Parla d'eliminació de càrregues burocràtiques innecessàries, però no hem sabut trobar com. Vull dir, parla de terminis justos i raonables, que tots sabem que terminis justos i raonables, jo ben bé no sabria definir-los, però segur que no seran els mateixos per la Fundació del Barça que per una petita associació de famílies que s'acaba de constituir. Per tant, o un altre exemple, quan a l'article 16.5 el govern diu que impulsarà periòdicament programes d'enfortiment, clar, periòdicament, pot ser cada any, cada 4 anys, cada 10 anys, vull dir, veiem aquesta dificultat que entenem que amb una llei potser ha de ser una mica general perquè abarca molts temes, però aquesta manca de concreció que per les ponències que hem vist d'altres entitats entenem que una mica seria com una de les mancances que té aquest redactat. Com deia la companya, el preàmbul és la carta als Reis i l'articulat és la realitat. Però, després què us anava a dir? Això, a tot això que parlem de tot el tema de finançament, també entenem que no podem i ni volem renunciar als principis de transparència, rendiment de comptes i de bona governança, però sí que entenem que es poden incloure mecanismes de finançament més estable, una calendarització fixa, tu sàpigues quan sortirà la subvenció, tu sàpigues el termini en què la resoldran, tu sàpigues el termini en què la cobraràs, i això et permet fer, també com deien ells, el plurianuals, perquè si no, clar, tu fas un projecte superengrescador, dinamitzes tota la comunitat, et relaciones amb els instituts, també és una feina pel propi centre, perquè el centre s'ha d'implicar. I potser l'any que ve els has de dir que no pots seguir perquè encara no ha sortit la subvenció i no saps si et podràs presentar, si et presentaràs, si la faràs bé, perquè també et pot passar que el tècnic que tens a l'entitat, que tens un, perquè som una entitat petitona, es posi de baixa i ens hem de trobar el Lluís i jo fent una subvenció. Aquestes dificultats pensem que s'han de tenir en compte. I després, amb una altra banda, valorem molt positivament el reconeixement, perquè pensem que podria ser millor, però és important tot el reconeixement que es fa de les associacions, tant en l'àmbit institucional com en el de les competències i en la de millora de l'ocupabilitat. Però, per exemple, en l'article 21, on parla de la proposta de mesures de suport per la implementació d'accions que garanteixin el dret al temps, com en els casos anteriors que us hem comentat, també trobem una certa manca de concreció, perquè per nosaltres un aspecte que també seria molt necessari, i més per tot el que us he exposat, com podem facilitar la conciliació laboral, familiar i de l'exercici del dret d'associar-te o de participar a la vida activa de la teva comunitat. No som capaços, potser, de dir quines propostes, però entenem que propostes de flexibilitat d'horària, permisos per representació o altres mesures que potser ha fet alguna entitat, considerem que són molt necessàries, ja que som conscients que el no tenir això també és una limitació important a l'hora de poder implicar-te en l'associacionisme i sobretot d'exercir càrrecs de responsabilitat. I això també genera desigualtat d'oportunitats, de gènere, de territori i de la situació laboral que tingui una persona. Posar un exemple, avui venir aquí té les certes dificultats, ens van canviar l'horari a última hora, clar, no tothom potser pot fer això perquè depèn de la feina que tinguis, si no pots
demanar un permís o una flexibilitat doncs dificulta, i per altra banda intentem estar a tots els llocs on ens conviden perquè creiem que també és important, no? Perquè si no, per què ho fas? Però bueno, dit això, us agraïm que ens hagueu convidat, esperem que la seva aprovació sigui una realitat, però també us convidem a seguir treballant la manca de concreció. Estem convençudes que potser durant la seva tramitació aquesta llei podrà ser millorada i sobretot el que esperem és que el seu desplegament tingui una dotació pressupostària i es facin els decrets necessaris per poder concretar-ho de forma específica. Entenem que no és el mateix per tothom, no? I moltes gràcies per convidar-me. Bé, doncs moltes gràcies a les tres ponents en aquest cas. Ara, com us he dit, començaríem un torn obert als grups. Només comentar que ja us he dit que segurament s'incorporaria algú més endavant, és la Jèssica, que us ha presentat en Comú Podem, que farà també la intervenció. I bé, com us he dit, fem un termini que em vam dir 3-5 minuts, som flexibles. En aquest cas em toca començar a mi. Per tant, a part d'agrair-vos molt la vostra explicació, em sembla que sou, avui si sumem 10 entitats més o menys que ja han participat i com us deia abans d'entrar, en principi a mi em semblava fer-ho per àrees temàtiques perquè fos coherent, però pel que veig, amb independència de l'àrea temàtica on esteu, tots manifesteu les mateixes dificultats, que jo les resumeixo més o menys en temes de finançament, de simplificació de processos, d'espais i una mica de la conciliació, que ara que sortia a última hora. Això més específic, en forma més genèrica, la poca concreció que té la llei. Per tant, jo crec que aquí són els 4 espais que ens doneu per treballar totes les entitats i per millorar aquest text que se'ns proposa. I jo sí que us volia fer la pregunta perquè, a més, el tema del finançament potser segurament és el tema que més us afecta i a mi em sembla que també és el de complicat de solventar, si més no, des d'una forma més global. M'explico. Parleu de les subvencions i que per tant que siguin fixes en el temps, que siguin periòdiques, que es sàpiguen en un termini raonable, que es coneguin prèviament i que sàpiguen un termini raonable el pagament, etc., fins i tot quan s'inclouran. I en algun cas comentau també el tema que ha d'haver-hi una confiança amb les entitats. I jo he agafat amb aquesta confiança, i per això us vull fer la pregunta directament, estem parlant sempre des del marc mental de les subvencions, però potser hi hauria d'altres solucions, també difícil o més difícil l'encaix legal, com fer tipus contractes programes o plans més plurianuals. I per tant, a mi m'agradaria saber si vosaltres ho veieu, que entenc que tothom dirà que sí perquè és millor, però això com ho encaixaríeu vosaltres, aquest tipus, un exemple, un contracte de programa, com ho encaixaríeu, i parleu de la confiança, també amb la... És evident que l'administració ha de tenir confiança, però també és evident que ha de tenir un control perquè són diners públics i que, per tant, estan subjectes a això, una fiscalització i un control. Com creieu que s'hauria de vehicular, si teniu alguna idea al respecte? I el mateix, ara comentaves que la conciliació, per exemple, avui és el cas evident, us ho van dir a darrera hora i quan la gent, els compareixents han de venir, doncs també a vegades fem anar malament. Deies que no tenies la solució, n'has apuntat alguna, a mi sí que m'agradaria, això, si heu reflexionat, perquè crec que va molt vinculat al tema de la conciliació també amb el fet que puguem atreure més gent a que participis a les entitats i a les associacions, perquè tothom té la vida que té la feina que té, i per tant, a vegades això ens ho complica més el fet de diversificar, de poder atreure més gent. Si heu reflexionat, teniu alguna idea respecte a aquestes mesures de conciliació, perquè jo crec que ens farien... a nosaltres ens facilitarien poder millorar la norma. I com dic, jo ja acabo, no m'he comptat, suposo que m'he anat bé de temps, i ara passaríem a en Pau Morales d'Esquerra. Molt bé, a veure, també gràcies per la... Disculpeu, gràcies per la participació i també perquè ens consta que, de fet, com a entitats almenys, encara que hi hagin relleus, lògicament, fa molts anys que hi aneu al darrere d'aquesta llei. De fet, la XAC diria que es va organitzar explícitament
per tractar aquesta qüestió i en canvi nosaltres aquí al Parlament, tot i que veniu d'un bagatge de debat molt ampli de la llei, ara ens ha arribat aquí, no? I llavors hem de resoldre aquest gap en el qual per nosaltres ens ve de nou, tot i que fa uns mesos que ja estem fent la immersió i sabíem que vindria, que hi havia aquest debat en el marc del govern. Per tant, jo crec que la primera qüestió que hem de dir és que, evidentment, malgrat els tempos són els que són i el relator ho ha explicat al principi, intentarem que vagi el més ràpid possible perquè vegi la llum, que és important. Llavors, sobre les diferents qüestions que heu anat comentant i que hem mirat de prendre nota, tot i que si ho teniu treballat i ja ens ho podeu fer arribar, això sempre ens ajuda. Penso que compartim bastant la filosofia, ja ho havia explicat en l'anterior compareixença, però al final no només és que ja hi hagi més elements del marc legal que regulin sobre les diferents formes jurídiques, sinó que també ara mateix aquí al Parlament tenim diverses lleis que s'estan tramitant que col·lateralment en alguna part entren en aquesta. Llavors la nostra habilitat ha de ser aconseguir que no hi hagi duplicitats, que no hi hagi contradiccions, és a dir, que la llei del tercer sector social, que la llei d'economia social i solidària que ha d'arribar però que encara no l'ha aprovat el govern, però que ara està havent els debats previs, que aquesta llei serveixin cadascuna per potenciar els seus objectius, però que no es trepitgin, sobretot que no es contradiguin i a poder ser que no generin cap tipus de confusió. Llavors aquí crec que podem trobar també la resolució d'aquest debat sobre les fórmules jurídiques que han de tenir cabuda en aquesta llei i no posant l'òptica, i crec que molt encertat, em sembla que ho deia la Montserrat, en el tema de l'objectiu de les entitats. És a dir, fixem-nos en quin és el projecte, en lògica associativa, comunitària i tal, que defensen o que estan exercint, que estan desplegant cada entitat, que al final és el més important també, perquè i m'ha agradat molt la intervenció de la senyora Sàrrias en la qüestió de l'objectiu no ha de ser només fer més fàcil la vida als projectes que ja hi són, que això crec que és important, sinó aconseguir l'ambició, posar l'horitzó en què n'hi hagi més i en què també cada cop més sectors de la ciutadania que a dia d'avui no participen o que tenen moltes dificultats per fer-ho, puguem superar aquestes barreres que condicionen. Jo crec que hi ha també algunes propostes positives que heu situat, l'observatori de l'associacionisme, la qüestió del registre, vetllar ben bé com queda la qüestió del patrimoni d'arxiu, que no hi és a la llei i és important perquè ja tenim un bagatge i una història. I llavors d'altres qüestions que compartim, d'exigència al govern espanyol o de competències que no tenim i potser hauríem de tenir. Llavors aquí haurem de ser molt curosos en mantenir l'exigència i l'ambició total, però alhora no generar expectatives que després no podem complir. Jo dic sobretot per la part del mecenatge. I per tant aquí jo poso aquest punt de prudència, ambició tota, lluitar-ho tot, però no podem posar coses en lleis que després no puguem fer perquè si no ens torna com un boomerang. I per tant, segur que entre tots i totes ho trobarem. Gràcies. Gràcies, molt agraïda que avui ens pugueu acompanyar. Crec que a més en aquesta segona sessió que ve molt lligada amb la primera, que també vam poder parlar amb consells, amb federacions que englobaven a moltes associacions del país, permet aquesta visió, aquesta radiografia general i després anar acotant amb aquells temes que es poden millorar en el marc de la llei. Heu destacat en les 3 intervencions aquests objectius compartits del teixit associatiu, però que sobretot han de donar resposta a la llei amb aquest reconeixement social, competencial, però que té característica al nostre país amb l'associacionisme, aquesta seguretat jurídica
de la que ens hem de dotar tots i totes a través de les entitats, que reforci el marc legislatiu, el marc jurídic, però a més també l'impacte territorial i l'impacte interseccional i intergeneracional que ha de tenir, que no només es centri en Barcelona o que no només es centri en les principals ciutats, sinó que també s'aproximi a la resta del territori i a totes les persones nouvingudes, com s'ha ficat en algun dels casos que s'ha comentat, o també en funció de la situació socioeconòmica. Per tant, es tracta d'una llei important per la simplificació, però sobretot per l'aproximació que hem de fer de la participació de tots els ciutadans. Compartim plenament com es tracta d'una llei que ha costat molt que arribi al Parlament de Catalunya. El context ha variat molt els darrers anys per diferents factors i per diferents circumstàncies, i el que hem de fer ara, en el marc d'aquests propers mesos, a banda de no ralentir aquest tràmit parlamentari amb aquest debat que tindrà lloc, és la concreció, la millora del text a través de l'articulat que avui ens heu traslladat. Des del Consell d'Associacions de Barcelona heu sigut molt explícits amb alguns articles. Us demanarem també que si ens podeu fer arribar la informació, tota aquella documentació que tingueu, per tal de poder-la analitzar, però sí que com a factors claus i importants m'agradaria destacar l'Observatori de l'Associacionisme, al que heu apel·lat també altres ponents, perquè caldria constituir conjuntament aquest espai entre totes les associacions, però tanmateix la importància d'afegir un codi ètic per al bé i per la vinculació directa que ha de tenir amb els òrgans de transparència i amb aquest seguiment que hem de fer del compliment de la pròpia llei, perquè no s'allargui, perquè aquests períodes en els que ha d'haver-hi el desplegament estiguin acotats i que permetin que hi hagi un ple seguiment, però alhora mesures que permetin fomentar la informació, que permetin fomentar la participació activa i aproximar-la, com heu dit també, a l'àmbit educatiu, a la formació professional, inclús en l'àmbit universitari, com es concreta a la pròpia llei, però també podria anar més enllà, i va sorgir en alguns dels comentaris de la setmana passada, en l'àmbit laboral, fomentant aquestes pràctiques i aproximant-les en el si de tota la societat. Heu parlat també molt sobre la simplificació de processos administratius, és un dels objectius, a banda de la finestreta única i de que tots els canals, pel que fa als departaments de la Generalitat, s'integrin en una mateixa plataforma. Com fem des de les administracions, o en aquest cas des del Parlament de Catalunya en l'àmbit legislatiu, perquè realment la informació sobre aquells processos burocràtics que són tot sovint complexes siguin molt més senzills, tenint en compte que les associacions del nostre país no totes estan formades per molts membres i que hi ha realitats realment molt diferents i diverses. Alguns temes que també m'han semblat interessants i que m'agradaria preguntar-vos és sobre aquests mecanismes per aproximar la participació activa, per la flexibilització. Hem parlat de permisos de representació, inclús de desigualtats d'oportunitats, o com fer-ho a través de la conciliació. No sé si en aquest sentit teníeu alguna idea o si ens podeu acotar més sobre quines serien les eines, com podríem millorar la participació i aquest enfortiment de l'associacionisme amb aquesta percepció que també hem tingut alhora amb aquests 2 anys de Covid, on les associacions han estat al centre, però tanmateix veiem que hi ha noves generacions que potser els costa de sumar-se, o persones nouvingudes que encara no tenen el coneixement de la mobilització que hi ha en l'entorn de l'associacionisme i que també hem de fer efectiva arreu del territori. I per altra banda, la integració i aquesta perspectiva transversal, com l'aproximem a nivell de gènere, però també per part de famílies migrades, que la FAPAES sí que n'ha fet referència, però també la resta dels compareixents avui si podeu fer-ne una pinzellada. I de nou, moltes gràcies. Gràcies, i per acabar la Jessica González, d'en Comú Podem. Bona tarda a la Montserrat, la Patrícia i el Lluís. Primer excusar-me per arribar uns minuts tard. Els grups petits a vegades hem d'estar a tot arreu i no he pogut arribar abans. I fent una intervenció més global de tot el que heu dit, i també tenint en compte que aquesta és la segona de les sessions que fem en el marc d'aquesta ponència de llei,
sí que hi ha punts recurrents, no? En el sentit de posem la casa en ordre, si us plau, de què estem parlant quan estem parlant de l'associacionisme, perquè no és el mateix la Fundació del Barça, no és el mateix quan estem parlant d'entitats que treballen en el món del lleure, d'associacions de veïns i veïnes, etc. Llavors tenim aquesta oportunitat, en el marc també ho deia el diputat Pau Morales, d'aquestes lleis diverses que tenim del tercer sector, associacionisme, economia social i solidària, de poder per fi fer aquesta assignatura pendent i posar-nos al dia d'endreçar de què estem parlant quan parlem de X, no? O sigui, del tercer sector, o sigui, del món de l'associacionisme, les fundacions, no? Que per nosaltres també és un punt bastant... és una línia bastant vermella, però bueno, ja tindrem aquí l'oportunitat dels grups parlamentaris plantejar esmenes en concret. Un altre punt en comú, a part d'aquesta qüestió de posar la casa en ordre, té a veure amb lo vaga que poden ser certes afirmacions, no? De procurarem, fomentarem. Si estem parlant de fomentar l'associacionisme però no concretem el com, doncs ens quedem a mig camí. Llavors aquí en tota la mesura que vosaltres, que no és la vostra feina perquè aquí nosaltres ens haurem de remengar per fer-ho, però tots els àmbits de concreció específica que vosaltres creieu que es poden concretar encara més i com específicament, ens aniria molt bé tenir-los, a part d'aquestes intervencions, si teniu alguna mena de documentació també, com ha comentat la Judit, ens aniria molt bé. I una reflexió que torna a sortir avui i que va sortir també la sessió passada, té a veure amb aquest tema de fomentar l'associacionisme. A vegades que tenint en compte la cultura associativa i autoorganitzada i autogestionada de Catalunya en general, així a l'ADN, a vegades fomentar l'associacionisme té a veure només amb cuidar les associacions. I si no contemplem uns mecanismes concrets que tinguin a veure no només amb els deures, sinó amb els drets també en l'acció que feu en tant... Jo és que a vegades es fa servir que les associacions fan allà on aquesta feina o a les tasques on no arriba l'administració. Jo crec que és molt més enllà del que no arriba a l'administració, són qüestions inherents a la participació associativa, política, civil, cultural, etc. de la societat. Llavors feu una tasca que si no va acompanyada d'uns tempos, almenys a nivell d'organització, a nivell pressupostari, a vegades d'alguna manera s'assumeix una liquiditat que no sempre les associacions, les entitats tenen a l'hora de funcionar, i aquí crec que si d'alguna manera fomentem l'associacionisme és precisament cuidant aquests tempos. Llavors haurem de veure com a l'articulat, i no només de l'articulat, sinó com això es sosté amb unes pràctiques des de l'executiu i també unes pràctiques pressupostàries que sostinguin d'alguna manera aquest funcionament, i que les entitats no hagin d'assumir uns costos que no sempre tenen l'oportunitat de fer. Després, a nivell de les desigualtats també que plantejàveu en general, i en particular també com a persona migrada de la FAPAES ho parlava, això, per exemple, a nivell d'administració pública és una mostra de com les mateixes famílies, en aquest cas, per la cohesió de la comunitat educativa s'hi posen, i quan l'administració no sempre ha pogut o s'ha pogut arribar molt lluny en aquest sentit i en aquesta línia. I al marge també de la llei de foment de l'associacionisme ens aniria molt bé com aquestes conclusions o aquestes bones pràctiques que a través de l'estudi i de la incorporació precisament de totes aquestes pràctiques als centres educatius que ens pugueu fer arribar i així compartir-les també amb companyes de les comissions d'educació, etc., perquè és un tema absolutament transversal i que ens interessaria poder anar encara més enllà. De la mateixa manera, tenia apuntada, i ja la companya de Junts per Catalunya ho ha dit, en el cas de les famílies, aquest triple rol d'activistes, de persones que estan cuidant dels seus fills i les seves filles, de conciliació laboral, i aquí, en tant
aquesta economia de les cures, no? I tots aquests palabros que a vegades fem servir però que és difícil que s'assumeixen, jo crec que aquí vosaltres, des de la vostra experiència, del vostre fer com a associacions, com a entitats, teniu molt a dir-nos, i això també és al marge del foment de l'associacionisme, però no fomentarem l'associacionisme si no tenim en compte que la majoria són persones voluntàries que tenen altres tasques, que vull dir que no estan només per aquesta tasca, i aquí sí que és veritat que a l'hora de l'articulat ens aniria molt bé si ens ajudéssiu, i si no nosaltres ja ens hi posarem i podem treballar-lo conjuntament per fer-lo. Jo crec que seria això, sobretot que tota la documentació que tingueu ens la feu arribar, i si d'aquí, i perquè sabem que el diàleg entorn a aquesta llei, que ja no és nou, sinó que porta molts anys, però si sorgeixen noves qüestions, durant tot el temps de la ponència i a la porta de tots els grups parlamentaris estarà obert precisament per arribar a aquest nivell de concreció que volem amb aquesta llei, i sobretot això, dotar-la de recursos, una cosa que vosaltres també heu dit, i aquest és un repte bastant gran que tenim, perquè a vegades a Catalunya tenim lleis que són exemplars, no? i que són molt boniques i molt progressistes o innovadores, però després la capacitat de desplegament a nivell pressupostari i també a nivell tècnic doncs no sempre es té. Així que aquí tenim els reptes d'aquesta cambra de poder empènyer en aquest sentit, i reagrair-vos la tasca que feu cada dia i per descomptat la vostra compareixença en el dia d'avui. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies. Ara, com us he dit abans, començarem un torn per si voleu fer alguna puntualització, contestar alguna de les preguntes, etc. Si voleu fem el mateix. No? Fem el mateix? Doncs comença Montserrat. Gràcies. No, anava a començar perquè com la primera pregunta anava bastant directa al cap, diguem-ne, no? Home, poder tenir subvencions plurianuals, siguin bianuals, triennals o inclús quadriennals, això enfortiria molt, seria molt bo pel sector associatiu, sobretot per les entitats més formals, en què llavors saps amb què comptes, i és molt important tendir cap a una certa professionalització, sobretot d'alguns àmbits, mantenint el voluntariat, però hi ha una sèrie d'àmbits que pot ser els temes administratius quotidians, o per exemple temes de publicitat o temes de comunicacions que cada vegada requereix persones més expertes i que a vegades les persones de les entitats no tenen aquesta expertesa. Clar, sabem què comptes beneficiaria molt a les entitats perquè podrien anar més de cara a aquesta professionalització. Clar, això implica també llocs de treball. Això és molt positiu per tota la societat, no? El mateix amb els contractes programes. Saber que pots fer un projecte, pots fer una activitat i ja saps amb què comptes, doncs, esclar, pots tenir persones professionals que realment donguin molta més rellevància amb allò que s'està fent, a més de les persones voluntàries que continuen estant-hi. O sigui que això és de les coses que fa molts anys que demanem també les entitats. Nosaltres hem fet arribar a la gestora el text aquest que avui he llegit. Suposo que els hi faran arribar i que el tindran. Contestant el tema de la llei de mecenatge, ja sabem que depèn de Madrid i que no és un tema d'aquí, però es tracta d'això, d'apretar i procurar que realment pugui ser una realitat. A Madrid s'està tractant aquest tema, s'han presentat ja propostes des d'aquí per una mica desbloquejar-ho i fer això, una llei de mecenatge que pugui ajudar. Això també seria molt beneficiós, o sigui, les experiències que coneixem de França, d'Anglaterra, han demostrat com les lleis de mecenatge i el fet que algú doni diners tingui un benefici fiscal, però és que els beneficis que aquests diners poden arribar a generar són molt més grans que el que rep la persona, això ja ho he comentat. O sigui que jo sí que des del CAP els demanaríem que encoratgéssiu molt els companys de Madrid a que continuïn enfortint i apretant per aquesta llei de mecenatge. I em sembla que els altres temes ja no em toquen tant a mi, els deixo. Bé, respecte a un dels temes que plantejaves, el tema de les subvencions. Clar, evidentment, tampoc hem de parlar únicament
de finançament pensant en subvencions. Una associació no pot viure pensant que sempre tindrà una subvenció. Per tant, hem de tenir alternatives. Per tant, tot el tema del mecenatge, evidentment, també és important aquí, però també és important tot el tema fiscal. És a dir, no pot ser, i ara em poso jo, cantaire d'una coral d'un poble petit com és Matadepera, doncs que tu vas allà per passar-t'ho bé perquè t'agrada cantar i no té per què haver-hi gent, que en aquest cas jo soc economista, però que sàpiga fer totes les coses, fer tot el tema aquest. Aviam, a mi m'està molt bé la feina que fan les gestories, però vull dir, els diners que rebem les entitats els hem de poder dedicar a la nostra activitat. Per tant, ha de ser senzill. Des de la federació això ho vam treballar perquè un dia se'm va acudir a fer una pregunta i aquesta va tenir bon resultat, de dir, no hi pot haver un programa que ajudi a fer l'impost de societats, el 347, totes aquestes coses, i em van dir, no, és que no existeix. Però bueno, al final el van fer, ho va pagar la Direcció General de Cultura Popular, perquè les corals estem a Cultura Popular, encara que cantem les passions de Bach, vull dir, és a dir, tenim el doble paper, però estem allà, i ho van pagar ells i llavors les entitats poden tenir accés a aquest programa que facilita la feina. Però clar, no, hauríem de simplificar tot això. I per doncs, sí, els grans impostos, que això depèn de Madrid. Per tant, és un altre dels temes, vull dir, havia participat també, que m'havien preguntat des de diferents partits, què faríem si hi hagués una fiscalitat catalana, què haurien de tenir les associacions. Per tant, s'hauria de simplificar. I sobre el tema d'entreposar en un cantó les subvencions, que ja dic que no ha de ser l'única font ni la principal, i la confiança de l'administració en què ho fas bé, clar, això és complicat. Jo que treballo a l'administració i veig des de l'altre cantó com es presenten justificacions, encara que no sigui la meva feina mirar-m'ho, clar, a vegades fa pena, però a vegades per què? Perquè potser no s'ha explicat com s'ha de fer. És a dir, jo continuo amb el cas de Cultura Popular, convoquen a les federacions i ens expliquen com serà la justificació, no sé què. Però clar, les entitats petites i cada ajuntament això no ho fa. Llavors, jo penso que si hi hagués informació prèvia de saber com ho vol, o com ho vol l'interventor d'aquell moment, perquè no oblidem que està fent d'amo a tot arreu en aquests moments, doncs potser seria més fàcil poder fer això. Clar, aquest lligam de confiança s'ha de fer, i evidentment que s'ha de fer, tenim els mals exemples que s'han produït i s'ha de controlar, però hem de posar en una balança el que sigui fàcil i que als altres els hi sigui. Aviam, en un poble petit tothom ho sap si l'associació fa el que diu, però clar, en una ciutat gran potser és més complicat, però aquí és molt difícil trobar l'equilibri i ja quan em jubili ja m'hi dedicaré, que no em falta gaire, ja em dedicaré a veure si es pot trobar un punt a la balança. I respecte al tema de conciliar horaris, al món coral sempre som els que tanquem, els casals i tot. I ara ens trobem amb un problema afegit, que els casals de cultura, centres cívics han aprofitat la pandèmia per intentar reduir horaris. I llavors representa que hem de compartir els espais, tot i que vam ser dels primers de tornar a la normalitat, amb distància, separació, tot això, clar, hem de compartir els espais amb tota la gent que està tornant a fer la vida normal amb un horari més reduït. Encara se'ns ha complicat més la possibilitat. Com s'ha de compaginar? Doncs és difícil. És difícil, però vull dir, si es reduís l'horari laboral, permetria també adaptar-nos a un horari més normal de participació. Perdó. Bueno, amb el tema de finançament, és que compartim el que acaben de dir les companyes, o sigui, entenem que no podem, ja ho he dit jo també a la intervenció, ni volem ni podem renunciar a la transparència i al rendiment de comptes, i més, vull dir, perquè al final, des de l'inici són diners públics en tot moment. Comparteixo també el que deia ara la Montserrat, les entitats no han de ser només finançades amb subvencions,
Però, clar, per exemple, en el nostre cas, doncs, clar, la majoria de la quota, per dir-ho d'alguna manera, que paguen les altres associacions de famílies, doncs són sobretot per poder formar-les i que aprenguin a sobreviure en la burocràcia administrativa. Vull dir, per tant, per fer altres projectes, com el que us comentàvem d'AFEX o d'anar més enllà, d'anar a on encara no existeixen, doncs clar, malauradament aquí sí que necessitàvem uns recursos i aquests són els que entenem que s'ha de millorar. No sé si el contracte programa és la solució. També és veritat que el contracte programa té les seves dificultats, vull dir, tampoc és res senzill, però bueno, potser potser jo penso que amb una bona calendarització i flexibilització a mig llarg termini, o sigui, el problema és que aquí tot ets una mica l'any que ve, no saps d'aquí 4 anys quan serà el termini de presentar la subvenció, no? Aleshores, si tu fas un projecte, doncs això, d'aquesta, perquè era un projecte aquest important, de 100.000 euros, vull dir, eren molts instituts, si tu saps que durant 4 anys el podràs desenvolupar, doncs tu tens una manera de programar-ho, de gestionar-ho diferent, que no saps si cada any i després has de fer 10 reunions amb 10 ajuntaments, perquè, clar, és el que dèiem de també el desequilibri territorial, vull dir, Barcelona és una cosa i coordinar la resta, per exemple, tots aquests centres que cadascú era d'un lloc, doncs clar, tens la dificultat també en aquest cas anava el Lluís o anava alguna altra persona, però t'has de desplaçar fins allà i fer la intervenció, coordinar-te amb el centre. Per tant, vaig al punt que em deies de les propostes concretes amb com poder afavorir la conciliació o per augmentar la participació. Això també és com un repte, entenc jo, com a societat, que ens hem de creure que la gent que participa de l'associacionisme s'ho creu i està convençut que és necessari, però sí que és veritat que no és una cosa que tothom li doni el valor que li donem les persones que ens impliquem activament en unes o en altres. I no li donem, segurament també alguna part de culpa serà, dic jo, de les institucions, perquè tampoc no li donen les institucions, no? Aleshores, clar, jo com fer-ho no ho sé, però sí que és veritat que si ens ho creiem des de l'inici, mira, l'altre dia estàvem en una trobada que fèiem per l'orientació a l'AFP i estava el Màrius Martínez i va fer una reflexió interessant en aquest sentit, que penso que podria anar en aquest sentit, que al final les competències que una persona assoleix al llarg de la vida participant des del CAU a l'associació de veïns, que és tota una trajectòria vital, això si tu vas a una oferta laboral i dius, soc l'hòstia perquè mira, vaig anar al CAU als 14, no sé què, això no t'ho compten, et diuen, tens algun màster? Per tant, no sé perquè jo no tinc la capacitat, però jo penso que d'alguna manera hem de donar-li pes, igual que demanem a l'àctic o certificats, que aquestes accions, sobretot, no de qualsevol manera, però clar, és veritat que quan toca exercir algun càrrec de representació, són moltes, realment són moltes hores i són difícils de conciliar, perquè avui mateix teníem 3 llocs. Aleshores, per exemple, jo veig que als districtes la participació política, el que assisteix a un consell, jo no dic de pagar perquè soc totalment contrària que el voluntariat tingui cap remuneració, però potser podria ser un criteri a favorir a l'hora de demanar una subvenció, si estàs participant en molts, perquè al final estàs deixant moltes hores del teu voluntariat en anar al Consell Escolar de Catalunya, al de Barcelona, aquí, diferents espais, però li donarem una volta i si se'ns acut alguna proposta més concreta, que entomo també el que ens deies, us les farem arribar, parlarem amb els companys de la Junta i us ho portarem, us ho enviarem, vaja. És que ja us ho he dit abans, qualsevol aportació que pugueu fer fins abans que acabem el termini que tenim previst, que més o menys és finals de gener, doncs ens ho feu arribar i nosaltres
la gestora ho passarà a tots els grups i, com us han dit, ens facilitareu la feina perquè, a més, sou les persones que esteu al capdavant de les entitats, coneixeu molt millor que nosaltres les problemàtiques i segurament també les solucions i, per tant, millorarem el text legal. Doncs moltes gràcies. Donem per finalitzada les compareixences d'avui.